Soc Dori Cortés i treballo com a mestra d'Educació Física en un centre educatiu de Crevillent. A més, soc regidora de Compromís per Crevillent. Per què em presento a les primàries de Compromís? Perquè pense que és la manera de retornar la democràcia a la ciutadania. És el moment de que la gent decidisca qui vol que representi l'Ajuntament de Crevillent. I quina manera millor de fer-ho que participant en les primàries de Compromís? La forma més democràtica que n'hi ha és la participació en aquestes primàries. A més, vull seguir treballant per la gent del meu poble, per la gent més necessitada, per la nostra serra que tant estimem, per l'esport escolar tan abandonat per este govern, per tantes coses que fan falta canviar en este poble. És el moment de participar en les primàries de Compromís. Participeu, és el moment.